Segons dades de la EQT, actualment les dones representen entre un 20 i un 25% de les plantilles a la química tarragonina. També en termes generals els increments són positius. A escala estatal la contractació de dones al sector químic va pujar un 14% entre el 2010 i el 2017. Encara amb molt camp per recórrer, la majoria de les empreses disposen de plans d'igualtat amb objectius a mitjà termini, com per exemple BASF, que es fixa arribar al 30% de dones amb responsabilitat en 10 anys. Ara està en torn al 22%. Que està demostrat que les empreses són més innovadores, ofereixen millors solucions i tenen millors resultats, i jo crec que és fruit molt d'un estil de lideratge una mica més participatiu, no? I on s'afavoreix bastant la comunicació, l'escolta i la cocreació. Per bé que la paritat està experimentant una tendència a l'alça, persisteix un desequilibri important en l'entrada de les dones en l'àmbit productiu. Encara es nota que som una indústria una mica masculinitzada i, tot i que la presència de dones va incrementant, és més activa en totes les àrees més d'administració, comunicació, finances, fins i tot logística, atenció al client. Yo creo que el camino de la industria 4.0 nos va a ayudar es la incorporación de la mujer en los puestos productivos, por un lado, y acabar de romper el techo de cristal que existe en puestos de alta dirección. Yo creo que esto es algo común, no solo del sector, però que en el sector tenemos que trabajar. L'oferta de joves talents a poc està diluint la diferència per sexes segons el perfil laboral. On ja es nota més és a les universitats. La Rovira i Virgili ha assolit la paritat total aquest curs a les matriculacions del grau de Química, amb 138 dones i 138 homes. Les mateixes empreses ho fomenten apropant referents d'èxits femenins a les aules. Moltes de les nostres directives o enginyeres o científiques van a conèixer noies als instituts, a les escoles, de manera que elles prenguin com un referent de dir jo també puc, no? Tot i l'equilibri en el grau de la química, el balanç és desigual en el grau d'enginyeria química, encara amb més presència masculina. I en el global de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Química, els homes representen més del 70% dels alumnes matriculats.